Des del Coll de l'Illa, les obres de l'A27 es veuen igual que fa mesos, excepte en un punt, el del viaducte de Fontscaldes, que connectarà aquest tram d'autovia, ara tallat, amb el futur accés al túnel. Arran de l'última manifestació dels alcaldes de la Conca i l'Alt Camp a Montblanc per reclamar un cop més celeritat en el projecte, el nou govern socialista a l'Estat va assegurar que acabar l'A27 és una prioritat. Segons ha reiterat el nou subdelegat a Tarragona i fons del mateix PSC aquest agost, les obres del túnel del Coll de l'Illa, el tram més complex i car de tota l'autovia, es desencallaran a la tardor. Abans, però, l'autovia ha d'arribar fins a la boca del túnel i a peu de la Nacional 240, a baix, ja es visibilitza l'estructura del viaducte de 27 metres. Aquests són els pilars que aguantaran l'autovia. El més visible és que aquests dies s'ha començat la construcció de les travesses entre pilar i pilar. Aquesta obra és de menys importància que les que s'haurien de desencallar en els propers mesos, tant el propi túnel com la seva connexió des de la boca nord, a Montblanc, on la presència d'argiles expansives ha obligat a repensar el projecte, adjudicat el 2008 per 84 milions d'euros, però que n'acabarà costant més de 115 milions, un 30% més, per fer front precisament als problemes geològics del Coll de l'Illa.